Estos dies hem rebut els regidors de Compromís, cada un des del seu mòbil i diferents persones, l'alerta o la suggerència de que al col·legi Ángel Esteban, ja que allí al costaet ho tenen com a magatzem de tot el material de l'obra de l'Eix Cívic, es veu que hi ha un perill a les hores de replegada dels xiquets al col·le, a les 9 del matí, sobretot és quan es troben en el perill de que maquinàries pesades i pares en cotxes i pares caminant i xiquets arriben a escola. Aleshores, què passa? Que és un perill perquè a banda de que els carrers no estan ben fets, que si ens fixem allò està encara per a fer, doncs clar, els xiquets van pel mitant de la calçada, en les grues, en els cotxes, n'hi ha prou de caos. Aleshores, davant d'aquestes suggerències de la gent o d'aquestes alertes de la gent, hem decidit anar a veure què estava passant. I sí, este matí ho hem pogut veure que realment hi ha una deficiència, no? Vull dir, no hi ha un espai per a que puguen passar els vianants i els xiquets en seguretat. La nostra proposta és molt fàcil, no és una proposta que faci falta diners ni cap tipus de gran actuació. Realment l'únic que faria falta seria ficar unes valletes al costadet per a poder donar pas als vianants i que per ahí puguen anar els xiquets sense cap tipus de perill de pegar-se, de que ni l'atropelle cap cotxe ni cap maquinària pesada. Vull dir, també penso que per a la gent que va en cotxe seria molt millor el fet de que aquests xiquets anaren pel costadet i en seguretat. Només demanem això, que fiquen unes valletes i a ser possible que la policia local es ficarà al lloc on realment està el perill, que és eixe, no al pas de vianants, que no hi ha cap problema, perquè realment en aquest espai no és on està el caos està on s'ajunten, on diguéssim s'està fent de magatzem el descampat que té tot el material de l'obra junt en les maquinàries. Vull dir, ahir és on se genera eixe caos. Nosaltres el que hem fet ha sigut traslladar-ho a l'Ajuntament, al regidor Fabián Flors, li hem explicat el problema que hi ha, el problema en el que es troben en aquell col·legi, i ell ens ha dit que ho gestionarà, i sí que esperem que una solució tan fàcil com ficar unes valletes siga efectiva.